I vull que sapigueu també que a més a més d'aquesta força, d'aquest projecte, d'aquest talent, el que ens enduem i com arribem és sobretot amb moltíssima il·lusió. Ho deia el ministre de Foment, ho deia el company Avalos, anem sobretot amb molta il·lusió, amb molta força, perquè hem fet molt durant aquests vuit mesos, però sobretot, sobretot amb molta il·lusió, perquè ens queda molt per fer molt per tornar a conquerir, molt per tornar a aixecar una Espanya orgullosa d'ella, una Espanya de modernitat. Aquest és el salt que necessitem fer el 28 d'abril. Re de mirar enrere, re de tornar a les trinxeres, re de quedar-nos en el blanc i negre, perquè el que volem fer és passes endavant, el 28 d'abril i el 26 de maig. Companyes i companys, som en un moment decisiu. Els catalans i les catalanes necessitem un motiu per l'esperança. No el necessitem. Mereixem un motiu per l'esperança, perquè portem massa anys, massa anys sense esperança. Per això hem de dir que s'ha acabat l'apel·lació als greuges. S'ha acabat el construir trinxeres. Hem de dir prou als blocs, Prou a la política estèril, a la política inútil, a la política que només busca la confrontació, a la política que fractura la nostra societat. Prou, n'estem farts, prou de perdre el temps i prou de perdre trens. S'ha acabat